Molt bé, la següent gran pregunta és com saber si hi ha 4 en línia. Llavors, posem-nos en aquesta situació. Tenim aquestes fitxes aquí, ja sabem que aquest és un moviment completament impossible, però ara per pensar ens anirà bé. El que hem de mirar és, o anem primer a fer horitzontal, si us sembla. Ja sé que és un... O sigui, verticals, perdoneu-me. I això posem la 0, no, perdona, la 5, la 4, la 3 i la 2. Molt bé. El que hem de fer és mirar, per cada columna, si hi ha 4 posicions seguides iguals entre elles. Val? Si hi ha 4 posicions seguides iguals entre elles, vol dir que hem trobat un guanyador. I llavors, si hi ha 4 posicions iguals seguides, el que ha guanyat és l'últim que ha fet un moviment, no? Si no, haguéssim detectat que ha guanyat en l'anterior moviment. Llavors, fixeu-vos, començo per la primera columna, miro la posició 1. És igual a la 2? Sí. És igual a la 3? Sí. És igual a la 4? Ah, he fet 4 en ratlla. Ara imagineu-vos que en lloc d'estar aquí, estigués aquí. Ara, el que faríem és mirar la primera columna. És la primera posició igual a la segona? Ja veureu, ara quan s'acabi de dibuixar. De fet, vaig a treure el drawboard, val? Perquè ens ho creiem o què? Bueno, és igual. Fixeu-vos, miro la primera posició. És igual a la segona? No. És igual a la tercera? No. És igual a la quarta? No. O sigui, les 4 files, les 4 fitxes no són iguals entre elles. Per tant, no hi ha 4 en ratlla. Ara, continua la primera columna, però ara en lloc de començar a la primera posició, començo a la segona. Miro. És aquesta posició igual a la tercera, igual a la quarta, igual a la cinquena? Sí. Ui, hi ha 4 en ratlla. Llavors he trobat un guanyador. Val? De fet, no cal que miri la resta del tablero perquè ja he trobat un guanyador. Llavors, com fem això? Doncs fem. Por cada columna, for i in range len matrix, o tablero, o com vosaltres li voleu dir a la llista de llistes, què mirem? Mirem la posició 0, 0, la posició 0, 1, la posició 0, 2 i la posició 0, 3. Fixeu-vos, la x, o sigui, la x, que és el número de columna, s'ha quedat igual i li hem anat sumant 1 a la i. Ho veieu? 0, 0, 0, 1, 0, 2, 0, 3. Són iguals? No. Val. Ara començo a partir de la 0, 1. Ara miro. 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4. Són iguals? Sí, perfecte. Fixeu-vos, el que he fet és, per cada valor de x, o sigui, per cada columna, i llavors per cada valor de i dins de la columna, miro si xi és igual a xi més 1, és igual a xi més 2 i és igual a xi més 3, val? Això és i1, i1 més 1, i1 més 2 i i1 més 3. Ho esteu veient? O esteu lost? Ja. El mateix passaria si fos una més a sota. Torno a dibuixar el tablero. Però, si us fixeu, ara són les últimes 4 posicions que podem mirar. Miro, ara, estem mirant per cada columna, val? Estic a la columna 0. Llavors, miro primer aquí, començant per i igual a 0, o sigui, per cada fila. 0, 0 més 1, 0 més 2 i 0 més 3 són iguals entre elles? No, val. Ara em començo a mirar la columna a la fila 1. Miro, 1 és igual a 1 més 1, que és igual a 1 més 2, que és igual a 1 més 3? No, aquestes 4 no són iguals. Ara, començo a la 2. 2 és igual a 2 més 1, igual a 2 més 2, igual a 2 més 3? Sí, les 4 són iguals. He trobat un 4 en ratlla. Val? Ara, això podria estar a qualsevol altra fila, o sigui, a qualsevol altra columna. Però l'important és que us adoneu que el que no té sentit és començar a mirar més avall. O sigui, no té sentit començar a mirar un 4 en ratlla a partir de la fila 5, si només hi ha 6 files. En plan, no. Llavors, si vosaltres ho teníeu així, doncs mireu, la primera columna no he trobat res. Doncs ara miro la següent. Això és la columna 1, fila 0. Després la columna 2, fila 0. La columna 3, vaig mirant tot i no em surt. I ara vinc a la columna 0, 1, 2, 3, 4 i miro. Aquí, a partir d'aquí, 0, 1, 2, 3... Sí. Les 4 en ratlla poden ser horitzontals i diagonals. Ara només us estic intentant explicar fins on mirar. Llavors, aneu amb cura perquè si feu aquesta iteració, si feu aquest por cada columna i cada fila mira si hi ha 4 seguides iguales, podeu tenir un problema perquè no podeu mirar a partir d'aquí, veieu? Si mireu a partir de
posem que estem en aquesta columna. La columna és la 4, 0. O sigui, aquesta cel·la d'aquí és la 4, 0. Si comenceu a mirar a partir de la 4, 4, fareu 4 és igual a 4 més 1, igual a 4 més 2, igual a 4 més 3, i aquí petarà, perquè 4 més 3 no existeix. No existeix la columna 8, o 7, vaja, perquè hi ha 6 columnes. Ho veieu? Per tant, ojo, quan itereu per les columnes, per les files i les columnes, de no sortir-vos de la matriu. Sobretot, val? És molt important això. Aneu amb molta cura. Simplement el range, en lloc de fer range de 0 fins a la longitud de la columna, feu de 0 fins a la longitud de la columna menys 3, vaja? Llavors, per les horitzontals és exactament el mateix. Ara, simplement, el que farem és 3 i 4, el que farem és posar-li tot al mateix lloc. Exactament igual, val? El tema és que ara hem de mirar per cada fila i després per cada columna. És a dir, comencem a la primera fila i mirem, la posició 0 és igual a la 1, és igual a la 2, és igual a la 3? No, val, miro, la posició tal és igual a tal, és igual a tal, és igual a tal? No, les igual a tal... De fet, sí que són iguals entre elles, però són diferents de 0, val? O sigui, això és important. Diferent de 0 o el que vosaltres heu posat a la matriu. No serveix només posar que siguin iguals entre elles. Heu de posar que siguin iguals entre elles i diferents de 0. Ara, arribem aquí i el mateix. És aquesta igual a aquesta, igual a aquesta, igual a aquesta? El millor que podeu fer és fer-vos en un paper, escriure-us els índexs i anar iterant amb calma, perquè si no us perdreu. Sobretot a les diagonals. Fem una diagonal en un moment i després us deixo fer preguntes i treballar en grup. Us sembla? Fixeu-vos, aquí he fet una diagonal. Ara quan es vulgui dibuixar. La pregunta és, com trobo aquesta diagonal? Doncs només he de pensar amb els índexs. Fixeu-vos, la diagonal començarà aquí, cap amunt, perquè és al revés, però no importa. Per cert, tenim dos tipus de diagonals, diagonal ascendent i descendent. Llavors, el que estava dient, que no sé què estava dient. Sí. Quina posició és aquesta? Anem a fer l'altra, val? Si no us fa res, primer. 4, 3, 2... Perquè és una mica més fàcil d'entendre. Llavors, mirem la posició 1, 1. Començarà aquí. Llavors mirarem 1, 1, 2, 2, 3, 3 i 4, 4. Això seria una diagonal, cert? Llavors, com puc trobar-ho? Doncs mira, jo miro per cada x i cada y, és a dir, per cada x i cada y, per cada columna i cada fila, miro si en aquesta posició i en aquesta posició més 1 a les x i més 1 a les y hi ha el mateix, i en aquesta posició més 2 a les x i més 2 a les y hi ha el mateix, i en aquesta posició més 3 a les x i 3 a les y hi ha el mateix, llavors he trobat un 4 en ratlla. Ho veieu? I és igual on comenci, o sigui, això podria començar on fos. Ai, no sé què estic fent. 2, 3, 4, 5. És el mateix. O sigui, és igual que comenci el 0 que comenci el 25. El que sí que heu d'entendre, o el que sí que heu de recordar, és que un cop més heu de vigilar de no anar-vos del rango. O sigui, ara fixeu-vos, les diagonals només poden començar en aquests 4, veieu? En aquesta submatriu d'aquí. O sigui, una diagonal no pot començar aquí, perquè només té 2 per baixar. Per tant, heu d'anar en cura de no mirar totes les columnes, només aquestes 4 primeres, és a dir, totes menys 3, menys les 3 últimes. El mateix, això comença en el 2, 1, mirem el 2, 1, el 3, 2, i el 4, 3, i el 5, 4. Ho veieu? Això és una diagonal. I les diagonals al revés, com són? Doncs mira, exactament iguals, però el que hem de fer és, en lloc de sumar un a les x i a les y, el que hem de fer és restar-li un a les x i sumar-li un a les y. Si volem detectar, mirem per cada fila i cada columna, però ara fixeu-vos, no seran les 3 primeres columnes o les 4 primeres columnes, seran les últimes 4. O sigui, aquestes 3 no té sentit mirar si hi ha... Ui, l'he liado. 5... No té sentit mirar si comença una diagonal en aquesta cel·la, ni en aquesta, perquè no té lloc on mirar-s'ho. Per tant, començarem a mirar si hi ha diagonals en aquesta columna. Per tant, mirarem només les últimes 4 columnes, o sigui, len matrix menys... O sigui, començarem de 3 fins al len matrix.
val? I és exactament el mateix. Mirem per cada columna possible, que són aquestes 4, i cada fila possible, que són aquestes 3, perdona, mirem si en aquesta posició i en aquesta posició a la x menys 1 i més 1 i a la x menys 2 i més 2 i a la x menys 3 i més 3, si les 4 són iguals és que hi ha un 4 en ratlla. Si són iguals i diferents de 0, clar. Preguntes? Comentaris? Dificultats? Això ho heu d'entendre que vosaltres ho veureu si l'usuari ho haurà dibuixat i vosaltres tindreu la representació així, val? Amb numerets, com hem fet abans. Per exemple, nosaltres podríem fer un 4 en ratlla fent a la posició 0 poso un 2, a la posició 1 li poso 2, ops, crec que li he donat massa ràpid a l'enter, perdoneu-me, crec que n'hi he posat una cosa a la posició 0, a la posició 1, a una altra posició 1, val? Estic fent així una diagonal horitzontal. A la posició 2, bueno, clar, faré primer una horitzontal abans que una vertical, però bueno. Suposo que veieu aquí el trianglet, perdona, i ara fem aquí un 3, i ara ja tindria un 4 en ratlla, val? A l'horitzontal ja m'ho hauria d'haver detectat. 3, ups, he posat 33, no li ha agradat. 3, i ja està, ja tinc, fixeu-vos, ara tinc un 4 en ratlla horitzontal, un 4 en ratlla vertical i un 4 en ratlla en diagonal. Bueno, en diagonal ascendent, faltaria una diagonal descendent. O sigui que nosaltres el que hem de fer és iterar per aquesta matriu i anar mirant si hi ha 4 iguals. Per exemple, aquí n'hi ha, a la primera fila no hi ha cap, a la segona fila no hi ha cap, a la tercera fila no hi ha 4, a la quarta fila sí que n'hi ha 4 dosos seguits. O sigui, 4 posicions iguals entre elles i diferents de 0. A la primera fila no hi ha res, a la segona fila no hi ha res, a la tercera fila no hi ha res, però a l'última sí, hi ha 4 dosos, o sigui, 4 posicions que són iguals entre elles i diferents de 0, i el mateix per les diagonals, val? Però insisteixo que les diagonals només poden començar en aquesta submatriu d'aquí. O sigui, una diagonal no pot començar aquí perquè no té espai per tenir 4 en ratlla. Per tant, quan iterem, teniu un compte, please. Fins aquí arriba la meva explicació. Val? O sigui, aquí simplement hauríeu de calcular hay ganador és igual a comprueba si ganador, val? I això és una funció que heu de crear. I queden posicions lliures, doncs, a espais buits és igual a compte espais buits o buits, val? I llavors, aquí podríem tenir, en lloc d'espais buits, podríem posar a 1, en plan, jo què sé, m'és igual, i posar, en lloc de tenir un booleà, fer aquí espais buits més gran que 0. Si espais buits és més gran que 0, doncs tira endavant. Val? Us ho deixo perquè decidiu vosaltres com us agrada més o com us sembla més entenedor. O sigui, podeu tenir un booleà o podeu tenir un número, com us vagi millor. Jo prefereixo sempre tenir booleans, però és una qüestió personal. Podria tenir aquí compte buits més gran que 0 i així tinc un booleà i a mi m'agrada més, però com preferiu. A veure, tinc preguntes.